Els 50 anys del grup musical Els Dracs ha generat xerrades i tertúlies sobre el tema. En una d'elles s'han trobat familiars, fans i músics coetanis de la formació molinenca. El cantant del Xuber ha explicat què significava fer rock en aquella època. Molta repressió. Llavors, voler cantar amb un grup, jo me'n recordo quan anàvem a cantar per les festes majors, que quan anàvem sempre anàvem de taloners d'una orquestra, sempre. I llavors aquella gent, que clar, eren vells per nosaltres, amb 16, 17, 18 anys, eren crios. I sempre ens deien, aquests peluts, si no teniu ni idea de música. Dic, però vostè s'atreviria a tocar el que nosaltres estem fent? Diu, mai, mai! Però anàvem pel món i llavors amb els Dracs, que eren els Firestars, van ser els primers que van tocar el Foment. Nosaltres ensejàvem a casa del costat d'on viu el Cordero, que vivia aquest, el Fernández aquest, el Paco. I llavors vam començar por ahí. Llavors, coses, vam anar a tocar a Sant Vicent, vam anar a tocar a Pallejà, vam tocar a diversos pobles. I els Firestars, l'únic que feia jo era anar darrere d'ells, anéssim on anéssim. I anàvem a les festes majors, a les... els embalats, on te fos, i anàvem allà a ballar. I ens ho passàvem molt bé. I a més lligàvem. Perquè dèiem, sí, home, anàvem a col·legi així. No, però és que a més lligàvem perquè, clar, érem de Molins i érem amics dels Firestars en aquell moment, no? I això es donava categoria per les mosses i ja està. El fill del guitarrista Faustino García ha introduït el tema dels amplificadors de l'època i Sergi Carós ho ha explicat. La Sigmar surt al mercat perquè a Anglaterra peten els amplis Marshall, estan tenint un furor que te cagues, a partir que el Jimi Hendrix surt a Woodstock amb Marshall, la gent es torna boja i vol comprar Marshall. Llavors hi ha una gent d'aquí que diu, bé, allà estan triomfant els Marshalls, aquí amb el tema franquisme, tot el que venia d'importació, podien clatellada, diu, doncs muntem a Molins de Rei, allà sortint de Molins, una fàbrica, i encara duren, i on són rèpliques iguals que els Marshalls, però fets aquí. Eren igual fets, hi havia aquell típic que hi havia la llumeta al mig, groc, verda, no? Perquè quan tocaves la nota, sí, sí, doncs, eren bons, bueno, es tornen a fer ara. La parella del guitarra Manel Cordero, la Mercè, va ser fan del grup i va conèixer el músic treballant al Banc de Bilbao. Manel Cordero, aquel tan tímido y tan serio de un rinconcito, aquel es músico? Sí, sí, viene con nosotros, ah, caramba. I llavors vaig animar gent del banc i tal i els vam seguir. Els vam seguir al Casinet, en altres llocs. I el que sí que us puc dir, no sé si heu assistit, o sigui, heu estat escoltant la música dels Dracs gravada, però el millor Satisfaction que he ballat jo era el dels Dracs. Quan començaven Satisfaction, allà cantant i cridant, o sigui, va ser magnífic. Llavors, esclar, vull dir, el Manel també estava al servei estranger del banc, havien d'anar a Ràdio Barcelona, no sé què, clar, com desapareixien. Doncs la manera de desaparèixer és que els companys se'ls hi féssim una mica el joc. I quan el jefe cridava Cordero i Cordero no aparecía, doncs hi havia algú per allà que deia, oh, és que està malito, que no s'encuentra muy bien, que està en el lavabo, que tal. I llavors quan tornava se li deia, tu fes mala cara, eh? La parella de Vicenç Carós, la Teresa, ha trencat una llança a favor de les dones dels músics. Els grups no sempre es trenquen per culpa d'elles, com habitualment es diu. Les dones dels Dracs, amb el molt que ens fèiem o el poc que ens fèiem, ens vam avenir sempre. No hi va haver-hi mai un tipus d'arrossa amb ningú, al contrari. Anàvem bé fins i tot, de vegades amb la Mercè i amb el Manel i amb el Jordi i amb la Maria també d'aleshores, havíem sortit, vam anar a Sitges, vam anar un parell de vegades al Maresme, sortíem fins al punt que en el moment que jo havia de casar vaig demanar tenir un padrí de noces i clar, havia de ser un músic. I el senyor Jordi Carreras em va fer de padrí
de noces, però també va ser el meu padrí de casament. En una altra xerrada s'ha parlat del rock dels anys 60. En aquella dècada van aparèixer diversos grups a Molins de Rei. Llavors, els Jaguars va haver una transformació que es van convertir en els Supers, pràcticament va ser els mateixos components, va haver un canvi, però els Supers van néixer el 1965, o sigui, va ser una continuació dels Jaguars fins al 68. Simultàniament neix Firestar el 63, rectifiqueu-me si no és correcte, perquè he hagut de buscar a la biblioteca, i acaba el 65, que diguéssim es converteix en els Dracs, correcte? I llavors comença els Dracs, i els Dracs estan del 65 fins al 70. Sé que després es retroben, crec que va ser el 81. Al principi els Dracs es deien Fire Stars. La discogràfica Concèntric tindrà molt a veure en el seu nom definitiu. Hi ha una interrelació entre la creació, entre cometes, de l'imperi Passola, sí. Mobles Maldà, sí. La cova del drac, etc. És que la cova del drac és anterior. Pràcticament hi ha un encaix en tot això. I ahir el Toni Moreno comentava una cosa que és molt certa. Hi va haver moltes coses del concepte Dracs, del concepte Concèntric, del concepte catalanitat, que es va estructurar als despatxos. I és veritat. Per tant, ja encaixa molt que, en aquell cas, per casualitat o causalitat, que ens diguéssim los Dracs, van agafar el context, home, els Dracs, perfecte, ens encaixa molt bé. Aquesta contundència del nom... El dibuix, qui el va fer? El dibuix es va dibuixar Concèntric. Sí. Jo crec que va sortir de Concèntric. Sí, va sortir de Concèntric, sí. Una miqueta sense ser perquè igual... Perquè la finalitat del drac, de la cova del drac, sí. És que hi hagués aquella cova, precisament. Entenc. Per Carles Velda, si hi ha cançó en català, hi ha catalanitat. És un continu, la cançó catalana. Des que hi ha cançó, hi ha catalanitat, hi ha cançó catalana. Punt. I això es pot demostrar empíricament. No vull desfer les xerrades. No. I venero la feina d'en Francesc i venero els discos dels Dracs, que els he anat comprant un per un, allà on he pogut, tot. Molt ben fet. Perquè jo compro els vinils. Hi ha hagut alguns vinils de Concèntric que si us diu el que n'he pagat, em diu RUC. No, es paguen molt car alguns discos perquè eren tirades curtes. Sí, esclar. Hi ha autèntiques perles. Sí. Els Dracs van ser el primer grup de rock en gravar un disc en català durant el franquisme.